Manchado, quina hora tenim, Manchado? 7:14, companys. Perquè veieu que ens prenem les coses en sèrio. Hi ha gent que respira el motor d'una manera diferent. L'oficial és una passió, un privilegi. Compartir tot això amb algú que li agrada igual que tu no té preu. Ja que no podem ser pilots, no? Sempre ens fixem en els pilots, però ells són els herois que hi ha més enllà de l'asfalt. Jo ho faig per pura afició. A les meves mans depèn la seguretat dels pilots. No és el mateix veure dir, ui, cuidado que caurà, que veure-ho davant i sentir que has d'anar a ajudar. Si jo vingués aquí pels calés, ja fa anys que no vindria. Ells són els oficials del circuit i volem saber com viuen cada prova. És oficial, és que tinc hipotèrmia, Manchado. Estic congelant les mans. 7:15 del matí, 3 graus al circuit de Barcelona-Catalunya. El primer que s'ha de fer, quan gairebé ni el sol ha sortit, és agafar el material. Molts comissaris ja el porten de casa i altres el venen a buscar. Això és el que coneixem com granota ignífuga, que és la vestimenta obligatori per exercir la seva feina. Cada oficial de pista del circuit de Barcelona-Catalunya s'ha de posar un com aquest, el venen a buscar, ja tenen tot preparat. Aquí, com veieu, hi ha tot el material de tot el circuit de Barcelona-Catalunya i una de les relíquies que tenen superimportants i decisives a l'hora de, sobretot, coordinar-se entre tots els oficials i direcció de cursa són les emissores, que les tenen aquí totes guardades, en aquests calaixos, en aquests armariets. N'hi ha algunes que ja estan repartides i les altres que es quedaran aquí a dormir. Un gran premi de Fórmula 1 o de MotoGP, totes aquestes emissores ja estarien desplegades. Ja som al paddock del circuit de Barcelona-Catalunya, els oficials ja tenen el material, ja s'estan col·locant a les seves posicions, als seus punts de control, però ara toca preparar-se. Sí, un cop ja tothom té el material, cal fer un parell d'assajos previs abans que comenci l'activitat a pista. Bueno, bon dia. Queda res perquè comenci l'activitat de pista i ara, en 5 minuts, començarem el que anomenem la clau X, que anem a comprovar que tots els oficials i tot el material estigui ben posat, i ara us acompanyarà l'Anna. Iniciem clau X. La clau X és per verificar que estan els serveis al lloc, que els oficials estan a puesto, que tenen el material que han de tenir, que les senyalitzacions estan al lloc. És una mica comprovació de serveis, perquè el director de cursa, de competició, sàpiga que ho té tot a la seva disposició. També tenen, pel que veig, encès a tot el que són les zones de bandera lluminosa, diguem-ne, tot el que són els panells. Estem en un dels punts conflictius, que és el que s'anomena track limits o límits de la pista. Si algun pilot se surt per aquí, saltarà un avís conforme ha sobrepassat els límits. Se poden saltar. No. Moltíssimes gràcies. Doncs jo crec que amb la tonteria ja ho tenim tot llest, Ja ho tenim tot, Els 17 panells lluminosos estan funcionant, els 88 marxals de pista que tenim repartits per tot el traçat ja són a posició, un total de 140 persones que fan que avui el circuit de Barcelona-Catalunya funcioni, per tant, ara sí. Comença l'acció, bandera verda, ja estan en marxa. Però... per què estem aquí si podríem estar allà? Podem estar aquí baix? Sí. Què necessitem? Fer així. Opa! Que xulos estem aquí! Xulíssim, això. M'encanta! Ara estem més a prop, però no tothom pot estar aquí. És veritat. Només estan autoritzats alguns periodistes, fotògrafs i, sobretot, els oficials i els equips de rescat. No, anem a buscar-los? Sí, perquè ho expliquem nosaltres, que ho expliquin ells. Som-hi! Ui, que passa una moto, mira! El que més m'agrada és ensumar la flaire de pneumàtics, benzina. Quan tenia 16 anys que vaig començar a venir al circuit com a espectador i venia amb amics o sobre les grades i vaig veure aquesta gent de taronja, el que feia i vaig decidir venir, provar i em va agradar molt. Què és ser oficial? Bueno, doncs estar en contacte directe en el món del motor, que ens agrada molt, som molt aficionats, si no, jo crec que no hi seríem, no?
Per mi ser oficial representa, primer de tot, molta responsabilitat. Has d'estar sempre al cas d'una caiguda, d'un accident. S'ha parat una moto! S'ha parat, anem a gravar-la! Corre, corre! Amb periodisme! No, realment, el pilot ho ha fet molt bé. Ho ha fet molt bé perquè ha fet servir l'escapatòria, la que he notat que no tenia prou potència, s'ha apartat, en aquest cas per l'escapatòria del voral del control 6, el pilot l'han evacuat amb la moto, que de fet està al costat del pit lane, és una recta i prou, i la moto, aquí la tenim, se l'estan aportant. S'han endut el pilot perquè torni al seu box i la moto ha quedat aquí. El pilot venia amb una marxa molt lenta des de la curva anterior, la curva 5, i s'ha anat aturant a poc fins que ha arribat aquí a l'entrada de la Bocana. Li hem preguntat si necessitava ajuda, ens ha dit que tenia una avaria mecànica, que no li funcionava la bateria, i hem demanat una grua, l'hem entrat directament i ja han vingut els nostres companys amb la grua i se l'han emportat. Tu ets els ulls o direcció de cursa, perquè ells estan en una torre de control, tenen càmeres, però clar, la vista des de les càmeres és una cosa. Com nosaltres estem en contacte amb ells per la ràdio, sempre informem del que vol fer el pilot, de si necessita grua o no, o alguna assistència en algun cas quan s'ha necessitat mèdica. I un dels moments claus de la feina dels oficials és el protocol d'inici de cursa, perquè totes les competicions en tenen un. Sí, i s'ha de fer bé, perquè si no la gent començaria quan li donés la gana. Primer és rebre la graella de la cursa, cadascú té adjudicat una fila, no? Cadascú agafa les plaques corresponents, que són les que tenim allà a la taula, això que són els lollipops que marquen la fila de cada persona que la té. Ahora cuando subamos y nos autoricen, salimos a pista, ponemos las chapetas, os esperáis allí porque ya te digo, tendremos que ir rápido porque el procedimiento es quick start. No és el mateix vindre de públic que vindre a estar dins. Has d'aixecar-te molt d'hora, quan plou, però al final, si fas una mica de balança, doncs tot el que té de bo compensa les petites coses que pugui tenir, aixecar-te d'hora, mullar-te quan plou, passar fred. Es noten les hores i ara que fa fred també, però si t'agrada aquest esport, està molt bé. És molt satisfactori, veus les curses, les vius. Una cosa molt maca és veure les curses a la tele. Una altra cosa encara millor és viure-les, i aquí les viu. Vale, compañeros, una vez recogemos las chapas, tenemos las filas completas. David, Martín, la 171 no viene, ¿dónde está? Vale, chicos, bien, bien, nos vamos colocando, vamos rápido, vale. A ver, fila 6, ¿qué pasa ahí? Hi havia dos dorsals, dos corredors, un a la fila 6 i a la fila 8, que estaven fora de la seva posició. Està mal puesto, no se colocan. ¿Dónde va? ¿Dónde va? Vale, fila, bandera verde. Estan pel mig de la graella, no es pot donar com a graella bona fins que no estan a la seva posició. Llavors hem hagut d'acompanyar-los a posar-se a puesto i un cop estan ja dones la bandera verda del final de graella, que això vol dir que ja és graella correcta per sortir a la cursa. Amb un MotoGP coses d'aquestes no passen, perquè hi ha sensors, hi ha moltes coses que t'ajuden o t'indiquen on t'han de col·locar. Aquí, entre el despiste, la gent i de més, bueno, són els habituals de les curses.
I amb la cursa ja en marxa, si no passa res de tot el que hem estat veient durant tot el dia d'avui, hauria d'acabar amb celebració, xampany i copes. Avui heu vist una cara desconeguda del motoresport, però absolutament imprescindible són els oficials del circuit de Barcelona-Catalunya. Els grans tapats segurament no els coneixíeu i ara ja podeu posar en valor quina és la seva feina.